Recerca, innovació i servei. Espai ofert per les universitats públiques de Catalunya. S'imaginen una roba que com més es renta, més intens és el seu color? Sí, just a l'inrevés del que passa habitualment. Doncs aquí en tenim un bon exemple. Aquest jersei que porto, aquesta armilla, per exemple, té dues rentades. En canvi, aquest altre és completament nou. La pregunta que es deuen estar fent ara és de què es tracta. Potser una fibra sintètica nova? Doncs no, no és res d'això. És cotó, cotó orgànic. El color orgànic, que és el nom amb què se l'ha batejat, és obra de la biòloga Sally Fox, que va aconseguir fer créixer cotó en colors directament de la planta utilitzant mètodes i fertilitzants naturals. El resultat pràctic és que permet la confecció de peces de cotó 100%, jerseis, mitjons i jaquetes de punt que no cal tenyir perquè tenen el color original de la planta, els tons de la terra, marró, verd i cru. A molts punts de venda de Catalunya ja es poden trobar aquests productes, aquestes peces que s'han comercialitzat amb el nom Fox Fibre i que ha introduït en el nostre mercat una empresa de Mataró. Aparentment és igual a altres robes que ja tenim a l'armari, però hi ha dues grans diferències. Una, que ens canvia el concepte de rentar igual a descolorir. I l'altra, i més important, és que posem un gra de sorra més a favor del medi ambient. I aquest és un exercici molt saludable.